La història marca en forma de períodes l'evolució d'una ciutat, com si dels anells del tronc d'un arbre es tractara, moments de glòria i moments de decadència. Cap i casal del Regne de València assoleix l'autonomia i una nova identitat gràcies als furs que Jaume I li atorgà en 1261. 4 segles després és conquistada i silenciada. Períodes d'invasions i conflictes vingueren acompanyats d'altres més tranquils i de tímida expansió fins a arribar a l'època moderna. Tenint en compte que els darrers anys la ciutat de València ha sigut seu d'esdeveniments rellevants a nivell internacional, com la Copa Amèrica, el Festival València Escena Oberta, el Gran Premi d'Europa de Fórmula 1, podem establir un paral·lelisme entre l'èxit i els avanços aconseguits en l'època de l'exposició regional i els aconseguits en l'actualitat? La diferència és un poc el grau de conformisme en la situació en la que estem. Els valencians de 1909 estaven orgullosos sobretot del que podrien arribar a ser i per tant el que dissenyaren va ser una exposició en la que mostràvem l'ambició del futur. Jo crec que els valencians d'avui en dia estem massa satisfets amb la nostra ciutat i amb la nostra societat i per tant ens falta aquesta ambició de reconèixer allò de les coses que no funcionen bé i que caldria corregir. En un caso estamos en una sociedad de notables, una sociedad burguesa, en una sociedad en donde un sector social muy distinguido es capaz de organizar un acto de estas características, un evento de estas características, y ahora por el contrario estamos en una sociedad de masas, una sociedad política en donde la democracia, digamos, y sus instituciones organizan eventos de esta naturaleza.